Hi havia una vegada un poble on tothom era molt feliç. En aquell poble hi havia un castell on vivia el rei i la seva filla, la princesa. Però un dia va aparèixer un drac molt enfadat i molt ferotge. Ai, que algú m'acaba de queixalar. Sóc el drac! Qui està parlant de mi? Oh, drac, quin susto que m'acabes de fer. Bueno, continua amb el conte perquè si no, no podem explicar la història tota sencera. Sí, callo. Doncs això, aquest drac tan ferotge sempre tenia molta gana. Sí, molta gana. I menjava bens, menjava xais, menjava vaques, menjava conills, tot el que hi havia s'ho menjava. I després es va acabar els animals. I què va passar? Que la princesa i el rei van decidir de fer un sorteig perquè aquest drac Tinc molta gana. sempre tenia gana. Aleshores, la princesa... Ai, algú m'està tocant. Noto que em pessiga algú. Ai, sí, qui parla de mi? La princesa i el drac. Jo sóc el drac. Ai, escolta, drac, no facis tant de soroll, eh? Que els nens s'espantaran. Els habitants del poble, amb el rei, van decidir de fer un sorteig i la persona que sortís escollida seria la persona que el drac es menjaria. I quina mala sort li va tocar a la nostra princesa. Però la princesa era molt valenta i va anar cap al cau del drac el dia que li va dir. I la princesa anava plorant. Ai, jo no vull que el drac em mengi, jo no vull. I el drac, estic molt content, tinc molta gana. I a més, em menjaré la princesa. I la princesa anava plorant i plorant, però de sobte es va sentir un galop d'un cavall. I cada vegada més a prop. Sant Jordi no tenia cap soldat, Sant Jordi no tenia cap soldat, Sant Jordi no tenia cap soldat, tot sol va matar el drac. Oh, ha arribat el cavaller Sant Jordi! Hola, com esteu? Jo salvaré la princesa. Aniré ara mateix al cau del drac i li donaré un cop ben fort amb la meva espasa i que es faci un bon nyanyo i així salvaré la princesa. I el Sant Jordi va anar corrents. Però el drac no li va posar gens fàcil això. Què vols tu ara? Vull salvar la princesa, no te la menjaràs. Abans hauràs de lluitar amb mi. I van començar a fer una lluita molt ferotge i molt intensa. Pam, pim, però al final Sant Jordi, pum, amb molt bona sort li va donar un cop al cap i el drac va caure. M'ha fet molt de mal. I veieu, cap al nas li va començar a sortir sang al drac. I d'aquella sang va néixer un rosal amb unes roses vermelles, molt vermelles i molt boniques. I el Sant Jordi va agafar una rosa, la més bonica de totes, i li va oferir a la princesa en senyal d'amor. I la princesa, molt contenta, ai, Sant Jordi m'ha salvat, moltes gràcies. Es van fer una abraçada i aleshores, a partir d'aquell dia, el drac es va ficar a la seva cova i mai més va sortir. I la gent del poble, la princesa i el rei i el Sant Jordi van viure molt feliços. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.